La muntanya de Salt de Cardona és un lloc únic al món, un fenomen natural que encara creix a mida que la pluja l'erosiona. Aquí es van explotar les mines fins als anys 90 i l'any 97 la muntanya va tornar a obrir com a atractiu turístic. Ara forma part del Parc Geològic de la Catalunya Central i cada any atreu entre 80.000 i 100.000 persones. La sal de Cardona no s'extreu d'aquesta muntanya, però sí del mateix Diapir dins la Vall Salina. Es tracta d'una sal de muntanya pura i d'alta qualitat. I a més, és un producte de molta qualitat perquè és una sal que és molt pura, pràcticament 99% de clorur sòdic. És una sal cristal·lina, és una sal que té història històrica, que en diem, perquè el seu origen es deu a aquest mar interior que es va evaporar fa 36 milions d'anys. I a més, el ser una sal de muntanya, una sal d'extracció, una sal de roca, està lliure de microplàstics, no? Que també és molt important perquè està demostrat, hi ha estudis que demostren que l'entrada de sal als nostres organismes es deu en gran part per les sals marines. Tot plegat explica que sigui un producte gourmet que de moment es pot trobar al Parc Cultural de la Muntanya de Salt, a botigues del poble i alguna botiga gourmet de Barcelona. L'objectiu, però, és que en poc temps es pugui trobar fora de Cardona. Aquesta sal forma part d'un projecte social, ja que tots els beneficis de la seva venda es tornen a invertir en el manteniment i la conservació de la muntanya de Salt. Ara, a més, es treballa per crear un obrador dins el parc de la muntanya de Salt per incorporar-lo dins la visita. És una sal que és històrica, avui està documentada de fa milers i milers d'anys. Aquí a Cardona ja s'extreia sal des del Neolític, una explotació a cel obert, i fins a l'actualitat. I a més, doncs, té de ser pura, de ser cristal·lina, de ser històrica, té un projecte social, perquè tots els ingressos que nosaltres obtenim de la sal de Cardona el reinvertim al manteniment i conservació del Parc Cultural de la Muntanya de Salt, per tant, a mantenir el patrimoni natural geològic de Cardona. Per les seves característiques, la sal de Cardona seria similar a la de l'Himàlaia i a Catalunya no n'hi ha cap com aquesta.